Totes aquestes aportacions que es fan a la Seguretat Social és per poder després generar un dret a rebre prestacions. En principi el que analitzarem són les prestacions de caràcter contributiu, és a dir, aquelles que es generen, com hem explicat, perquè s'ha cotitzat prèviament a la Seguretat Social. I en aquest sentit parlarem molt per sobre, però bàsicament de les diferents situacions. En primer lloc, la incapacitat laboral transitòria. En segon lloc, el que són les diferents tipus d'incapacitats permanents i també parlarem de maternitat, paternitat i també de jubilació.